El bàsquet Berga continuarà a Primera Catalana. L'equip sènior va vèncer ahir diumenge al Cabrera de Mar en un partit de màxims. Màxima resposta del públic amb més de 300 persones. Màxima tensió, ja que l'equip derrotat baixava de categoria, i al final màxima intensitat, ja que els àrbitres van assenyalar una personal al Berga a sobre de la botzina del final del partit, quan el resultat era de 62 a 60 a favor de l'equip berguedà. Llavors va respondre el sisè jugador, el públic, els aficionats, que van pressionar al màxim el jugador del Cabrera, que en cas d'encistellar empatava el partit i donava pas a la pròrroga. La pressió va ajudar a fallar els tirs lliures, proclamant així vencedor a l'equip del Berga. Cal destacar la bona convivència de les dues aficions, que van animar els respectius equips fins al final. Més de 300 persones van compartir el pavelló d'esports de Berga en un dels dies amb més afluència de públic dels darrers anys. Amb el resultat, el Club Bàsquet Berga continuarà la propera temporada a Primera Catalana. D'altra banda, el futbol sala Casserres culmina una temporada per emmarcar. L'equip femení Puigfitor Casserres pujarà a Primera Catalana després de derrotar l'Hospitalet per un 3-1. I el primer equip de l'entitat, l'Imagín FC Casserres, guanyava per 8-6 a l'Escola Barberà i aprofitava altres resultats per confirmar el seu ascens a Primera Catalana.